Honorable senyor president de les Corts Valencianes, senyories, diputats i diputades, senyores i senyors, hem de celebrar avui que les Corts hagin accedit a la nostra petició per comparèixer en seu parlamentària. I per aquesta raó deixem constància del nostre reconeixement al molt honorable senyor president, senyor Alejandro Fondemora, per la seva disposició a facilitar aquesta compareixença. Celebrem també l'acord de tots els grups parlamentaris d'aquesta Cambra que van pactar la compareixença en seu parlamentària dels promotors d'aquesta iniciativa legislativa popular que avui presentem. Es tracta d'un esdeveniment que no té precedents en la història democràtica valenciana. És un orgull portar avui a aquesta Cambra la veu dels membres de la comissió promotora de la iniciativa legislativa popular que defensa l'aprovació d'una llei valenciana de servei públic de ràdio i televisió. Són un grup amb sensibilitats, professions i trajectòries diverses, però molt arrelades a la nostra realitat social i cultural. Els parle a vostès d'Esteban Morcillo, Ramon Ferrer, Anna Lluc, Josep Lluís Albinyana, Josep Almeria, Rafael Xirvés, Josep Cabanes, Carmen Amoraga, Waldo Vila, Pere Borrego, Xavier Sarrià, Manolo Boix, Joan Francesc Mira, Rubén Peña, Antoni Major, Mar Esquembre, Josep Maria Perea, Lluís Amat i Ferran Gadea. Tots ells i elles persones d'una ampla i reconeguda trajectòria en el món cultural, en el món científic, en el món social d'aquesta comunitat. La pluralitat territorial i la transversalitat social que encarnen ells i elles, ha estat fonamental per tal d'assolir les 88.686 signatures que donen suport a la proposició de llei, que han estat arreplegades per centenars de fedataris i fedatàries de banda a banda del país i entre ciutadans i ciutadanes de tota condició social i econòmica i fins i tot de tota inclinació política. Els promotors de la iniciativa legislativa popular han recollit moltes més signatures de les 50.000 que calien i les hem recollit en el curt termini de 4 mesos, malgrat la manca de mitjans i infraestructura. Però podem afirmar que la resposta de la societat valenciana ha sigut aclaparadora. Hem tingut ocasió de comprovar que aquesta ILP és una reivindicació transversal i àmpliament compartida. És la reivindicació del consens que va caracteritzar la primera llei de creació de radiotelevisió valenciana ja per el 1984 i que hauria de marcar també la nova llei que ara reivindiquem. Justament per tot això, per la vessant social d'aquesta iniciativa, pel seu component identitari i autonomista i pel suport ciutadà que ha rebut, passant per damunt de diferències socials, demogràfiques i fins i tot ideològiques, cal lamentar que ni el president Fabra ni cap membre del seu govern no hagi dedicat un minut del seu temps a rebre els representants de la comissió promotora, malgrat haver-li-ho sol·licitat formalment. També lamentem que avui no hi hagi cap representant d'aquest govern en aquesta cambra, en aquesta sala. Però l'important és que avui estem així, davant de les Corts, portant la veu de milers de valencians i valencianes que s'han guanyat el dret a ser escoltats davant de vostès i davant també dels mitjans de comunicació. I el que volem és que siga aprovada en la seva integritat, repetisc, en la seva integritat, aquesta proposició de llei, amb la qual es vol donar contingut a un dret col·lectiu, el dret col·lectiu del poble valencià a rebre i comunicar idees i informació en llengua pròpia i a gaudir d'uns mitjans de comunicació audiovisuals públics i en valencià. Aquest dret que reivindiquem no és cap entelèquia ni cap fantasia identitària. Parlem de drets plenament reconeguts en instruments i tractats internacionals, però també en normes jurídiques obligatòries i internes, estatals i autonòmiques. Perdoni que li faci memòria, però el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics i el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, aprovats per la ONU el 1966, així com el Conveni Europeu per a la Protecció dels Drets Humans i de les Llibertats Fonamentals, aprovat pel Consell d'Europa el 1950, i molt especialment la Carta Europea de Llengües Regionals i Minoritàries,
aprovada pel Consell d'Europa el 1992 i al qual està adherida Espanya i és plenament vigent des de l'any 2001, reconeixen i emparen el dret a la llibertat de rebre i comunicar idees i informació, a la participació activa en la vida política i cultural i al foment i la difusió de la llengua i la cultura pròpies. De fet, la Carta Europea de Llengües Regionals i Minoritàries declara que en tant que assumint que la ràdio i la televisió són un servei públic, els poders públics tenen l'obligació, repetisc, l'obligació de garantir la creació de, com a mínim, una emissora de ràdio i un canal de televisió en les llengües regionals o minoritàries protegides per la Carta, entre les quals, òbviament, se troba el valencià. Al dret intern, la Constitució espanyola reconeix en el seu article 2 les diferents modalitats lingüístiques del territori de l'Estat com un patrimoni cultural objecte d'especial respecte i protecció. I a l'article 23 exigeix que en l'accés dels grups socials i polítics als mitjans de comunicació es respecta el pluralisme de la societat i de les diverses llengües de l'Estat. Però encara hi ha més, senyories i senyors i senyores. L'Estatut d'Autonomia Valencià, al seu article 6, atorga al valencià l'estatut jurídic de llengua pròpia i oficial al territori valencià. Garanteix el dret de tots a conèixer-lo i a usar-lo. I atribueix a la Generalitat l'obligació de garantir el seu ús normal i oficial i d'adoptar les mesures necessàries per assegurar el seu coneixement de banda a banda del país. Recordem que la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià de l'any 83, aprovada també amb destacable consens, va significar un avanç en el reconeixement del dret de tots els ciutadans i ciutadanes a ser informats en valencià pels mitjans de comunicació social, atribuint al Consell el deure de garantir la promoció i la utilització del valencià en els mitjans. Per la seva banda, la Llei Valenciana del Sector Audiovisual de l'any 2006 proclama al seu article 3 el caràcter estratègic del sector audiovisual per la seva importància social i econòmica, com a instrument per a la promoció i la divulgació de la cultura, la història i la llengua pròpies, i introdueix un mandat, de nou un mandat, explícit dirigit als poders públics valencians per tal que consoliden el sector audiovisual valencià sota aquests principis. La qüestió és que nosaltres no hauríem d'estar així per tal de demanar una cosa tan òbvia com que es complixen les lleis. No hauria de ser necessari recordar-los a vostès, senyories, el deure que tenen com a servidors públics d'atendre les seues obligacions jurídiques, de complir la llei i els tractats internacionals. Així doncs, quina falta feia aquesta iniciativa legislativa popular? Per què el poble valencià ha hagut de mobilitzar-se i emplenar de signatures el plecs de la ILP? Per què estem avui així, defensant el que ja era un dret del poble valencià? Quina falta feia defensar allò que semblava que ja era nostre? La resposta està així. La resposta està en les mateixes mans que es van alçar fa un any per tal de donar suport a una decisió fruit de la incapacitat per exercir el diàleg. Una decisió producte de la manca d'habilitat per reconstruir el consens necessari per tal d'abordar els problemes de gestió de la ràdio i la televisió públiques que ja existien. Els ciutadans i ciutadanes valencians estem pagant, i sembla que haurem de continuar pagant, les conseqüències socials i també econòmiques d'una decisió que va ser un nefast exercici d'un malentès principi d'autoritat. Una decisió que ha resultat ser un autèntic desgavell històric i polític. Més enllà de la vergonya democràtica pròpia i aliena que van produir a casa nostra i el conjunt del món civilitzat les formes amb què es va executar el tancament de les emissions el 29 de novembre de 2013, podem afirmar que als valencians i valencianes se'ns ha privat, se'ns ha expropiat el dret a gaudir d'un servei públic de ràdio i televisió públiques que ja existia. No és objecte d'aquesta iniciativa legislativa popular analitzar ni fer balanç ara de la gestió de l'ens i de les empreses creades per gestionar-ho. És clar que com a ciutadans i com a consumidors podrien assenyalar defectes i fins i tot altres misèries i tal vegada
seria saludable obrir una comissió d'investigació per determinar l'origen dels problemes econòmics de la ràdio i la televisió valencianes. Però també cal reconèixer el fet d'haver sigut ferramentes per a l'extensió i la normalització del valencià en una societat encara tan disglòssica com la nostra. Ens hem vist privats d'un dret i volem que les Corts Valencianes atenguen el nostre clam. No és una qüestió negociable. No és una qüestió de major o menor marge pressupostari. Els serveis públics són un dret col·lectiu. La sanitat pública és un dret col·lectiu. L'educació pública és un dret col·lectiu. L'atenció a la dependència és un dret. El servei de ràdio i televisió pública plural de qualitat i en valencià és també un dret. No podem ser l'única comunitat autònoma de l'Estat amb llengua i identitat pròpia sense un servei públic de ràdio i televisió propi. No podem perdre els passos decisius que, amb tanta dificultat, s'havien donat per a la normalització del valencià en la vida quotidiana del nostre poble. A més, prescindir d'uns mitjans de comunicació propis al segle XXI és renunciar a un sector estratègic com l'audiovisual, que pot impulsar activitats de molt de valor afegit. La seva absència també significa un malbaratament d'un gran capital humà i professional que cap govern responsable no pot permetre. Els promotors d'aquesta iniciativa, els milers de signataris d'aquesta proposició de llei, volen dir-los que no accepten retrocedir. Ni en la senda de l'articulació del país que l'extensió de la llengua comporta, ni en la disminució de les quotes d'afirmació del fet diferencial i del mateix autogovern que l'absència d'uns mitjans públics moderns i en valencià de ràdio i televisió suposa. Sí, senyories, parlem d'autogovern. D'eixe autogovern del qual amb tanta solemnitat es parla sovint i del qual esperem alguna cosa més que no veure'l convertit en mercaderia per negociar amb Madrid. Ningú no s'ha parat a pensar que un poble disminuït en el reconeixement i ús normalitzat de la seva pròpia llengua, desprovist de mitjans de comunicació audiovisual propis, seria un poble menys orgullós, una comunitat més feble? Precisament, en aquesta iniciativa reafirmem que els valencians són un poble i que tenim ànima i llengua com a poble i que volem ocupar el lloc que ens pertoca en els mitjans de comunicació i en el món. Precisament per això, la nostra proposició de llei vol contribuir a donar expressió a la legitimitat del poble valencià per a dotar-se dels instruments necessaris per exercir la seva autonomia política i crear mitjans de comunicació audiovisual propis, com són la ràdio, la televisió i els serveis audiovisuals de la societat de la informació que servisquen per aprofundir en la normalització lingüística i cultural en l'àmbit de la informació i la comunicació. Senyories, en aquests mesos de silenci s'ha constatat que la societat valenciana vol una ràdio i una televisió públiques, en valencià i plural. És una proposta a favor d'una democràcia més sana i més forta, un reforçament de l'autogovern i la resposta a la invisibilitat a què s'ha sotmès el conjunt de la societat valenciana i els seus protagonistes. La iniciativa que presentem es mereix que es tracti en el rigor que cal. No s'entendria que aquesta ILP naufragara per curtesa de mires i argúcies polítiques o per majories mecàniques. Seria un menyspreu als que han firmat la proposta i un escarni a la regeneració democràtica que tots diuen compartir. Senyories, no n'hi ha prou amb discursos i declaracions. Ja no n'hi ha prou amb dir, com l'acord del govern del senyor Fabra remès a esta cambra, que es compartisen buena parte de los argumentos que se recogen en la memoria de la iniciativa y en la exposición de motivos del texto articulado. L'autogovern es demostra assumint amb decisió els reptes històrics que la realitat imposa. Es demostra exercint les responsabilitats polítiques que corresponen, escoltant i responent amb claritat a les demandes de la ciutadania. I la ciutadania està interpel·lant ara a esta cambra. La ciutadania està dient-li a esta cambra que no accepta, que no es resigna a ser una autonomia feble, a ser un poble sense mitjans de comunicació propis. No assumim ni assumirem ser un poble relegat a expressar-se en la seva llengua tan sols en àmbits reduïts o domèstics. Estem convençuts que no plantegem res que no puga ser assumit per tota la cambra. Tan sols volem uns mitjans públics que ens compten en valencià allò que és nostre. Volem que les Corts Valencianes exercisquen l'autogovern sense retallar l'Estatut d'Autonomia, que és patrimoni de tots els valencians i valencianes. Fer el contrari seria empobrir la democràcia, renegar de la nostra llengua i allunyar-se d'una societat que reclama el que és seu i que tant li ha costat d'aconseguir. Esperem, amb plena convicció democràtica, una resposta adequada d'esta cambra. Moltes gràcies.